Què fas? Pintes? Estàs pintant? A veure, què pintes? Mira què t'he fet. Digo pelicano. Què és? Què és això que dius a papa? Digue-li, papa, sort que vas buscar... Sort que vas buscar una altra professió. Al papa li surten els dibuixos molt macos, eh? Home, clar, Mira, perquè és a ti professional. no et surt a tu? Bueno, però no passa res. Pinta, va, Mira que pinta. maco. Pinta molt bé. Pulin. Pinta-li les putetes. No surtis de la ratlla. És un nivell massa elevat. Aquest sí. A vegades pinta tant, que l'altre s'enganxa perquè jo No ho entenc. només volia un gat i m'ha fotut aquest un dibuix i porta mitja hora per haver-hi un gat. Però és molt maco. Però això pinta bé. El que ha fet. I a més, l'ànec verd és guapíssim. Perquè Sí, però és una és espècie de la gata gris de la Prada. De quin color són els ànecs? De quin color? Bueno, sí, té una Marró? mica de verd, una mica de blau... Pero tonos ligeros, ¿eh? Es discreto. Elevada. Claro, más elevada, lo habitual. ¿A que sí? Es como la discoteca. Ya verás que tiene el podio, es el podio. ¿Pero has visto que se mueve? ¿Pasa un coche con música? Sí, la música me encanta, ¿eh? Sí. Ahora la tuya, para el baño, para la Pero hay que enseñarle cosas en casa. Dios mío, no queremos grabaciones de esto. Espera, saluda. Pero estamos aquí. Es como un traje, la morfismo eso también, firma eso. Aprovecha que está azul. Mira el tirimini. A ver, Ha venido aquí a Bruselas, que es el verano, así. hemos hecho las arenas. San Martín, que Para ser diciembre hace buen tiempo. Aquí no podem portar la sierra, perquè com ens en riurem del seu temps de verde, que sí. Claro. Ui, Martí, dic que això, un gatet? Hola. Que hi ha aquí un gatet? ¡Ha dicho papa! Vaya, Lo que hace el niño para conseguir la cámara. Qué fuerte, porque si te parece a ti que no se lo llama mucho a nadie. lo primer que dices miran Pere y papa. Míralo, míralo. Jo no he sido. Fes un forat aquí perquè pugui passar per aquest futur. Que era una mica... No s'està bé, però com a mínim... Jana? Jana? Ja no dius el Ramon Pere. Jana? Anem d'excursió. Anem d'excursió. Sí. Sí, on lleva Jana? És aquí! Martí? Jo em porto una Martí? Ui, Què? Diu. anem d'excursió? Em porto aquestes pedres. On anem? Cap al de Xonsis, com es diu allò, el trabucador? Sí, anem cap al trabucador. Vinga. Vinga, trabucador. Trabucador. Oh, sí, però no seran gaviotes. No, no. Los flamencos. Seran gaviotes. Ah, bueno, una cosa... Allà sí que veig els flamencs, allà sí. Si tu vas en bicicleta, Allà sí, allà sí que els veig. Si tu vas en bicicleta, guatxiquei. Allà sí que hi ha molt. Hi ha molt. Es veu molt bé, home. Yupi, yupi, ya. Yupi, ya, yupi, yupi, ya. Yupi, ya, yupi, ya. ¿Es un punto blanco? Yo voy a mejor con un ojo solo. No, no, es que solo tienes que mirar con un ojo. Cobràs cap endins. Pensaba que era muy poco. Cada setmana que vingueu, que veniu a pescar. Aquí es pesca molt. Aquí sí, aquí molt. L'aigua sí, cariño, sí, l'aigua. És que me entráis al agua y no me dejáis entrar. ¿Están prohibidas las escopinyes o tots? Les escopinyes. Ah, val. O sigui que si venen et miraran la bossa, no? Sí. Però ja et dic, l'ideal és llevar-se d'hora. És tancadíssim a casa meva. És que no pots posar dintre l'aigua. Això no és una piscina, carinyo. Quan arribem a casa anirem a la piscina, si vols. No, no te'n facis. Vinga, anem allà, anem cap allà i...
Dice, espera que lo grabo. Està fatal. No, no es veu. Es que las finestres de atrás son de ministra, ¿no? Ahora sí. Molt poquet. Només les mans. Mira el Martí assegut a terra. Ui, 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 ui. L'Òscar